Benvinguts i benvingudes a la xerrada de la putada en farem renaixença, en la qual donarem a conèixer el projecte Din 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 de l'ensemble Vox Harmònica, juntament amb Notte Giorno Música Teatre, per part del seu equip co-creatiu, conformat per 7 artistes: Jordi Pérez Soler, dramaturg; Berta Vidal, actriu; Carles Blanc, guitarrista; Anaïs Oliveres, soprano; Mariona Llobera, contralt; Ferran Mitjans, tenor; i Antonio Fajardo, capo buffo i baix. Quina putada, i com tenim el bar de la cantonada? Un renaixement. Sí. Un bon rodolí que has fet, i nosaltres des del nostre confinament també vam intentar fer com una mena de vídeo rodolí que simbolitzés una mica amb el que tenim moltes ganes de treballar, que és el Din Din, i vam idear aquest petit clip per ensenyar com els personatges estàveu vivint aquest confinament. El sector cultural, quan hi ha crisis, queda sempre molt malmès. En aquesta ocasió, aquesta crisi sanitària doncs va fer que de l'avui per demà, d'un dia per l'altre, s'anul·lessin totes les propostes que teníem, no? Ensenyar una mica el vostre arquetip de personatge a través vostre i a través d'uns lancis que formen part de la comèdia de l'arte perquè fos un divertimento. Tota l'agenda de concerts, en el cas nostre de músics, però paral·lelament amb ballarins, actors, tot el sector realment d'un dia per l'altre va quedar aturat. I d'aquesta manera ensenyar un petit tast de l'espectacle. Per nosaltres va ser una putada, per això el vídeo no podia tenir cap altre nom que no fos Quina putada! Total. Quina putada! Són una l'estrena! Quina putada s'ha anul·lat l'estrena. Quina putada s'ha anul·lat l'estrena. Tots confinats a casa farem pinya. Tots confinats a casa farem pinya. Som-hi! Aquesta putada ens va portar a tenir la iniciativa de fer un vídeo, però aquest vídeo en principi havia de ser un bolet. El que passa és que ha tingut tant d'èxit el bolet que hem decidit continuar. Jo crec que, a més, també la necessitat de poder estar vius, perquè a dia d'avui, pujar en un escenari, sabem quan, però és d'aquí molt de temps. Per tant, un treball que ha sigut a foc lent durant aquestes 2 temporades, pensar que hem d'estar potser un any parats, això també ens envalentonava encara a seguir una sèrie de vídeos. Din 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 també es vol instituir un projecte que fa apologia de la cultura democràtica i com la cultura democràtica el que ens pot enfortir i pot ajudar-nos a no dependre fins i tot de les institucions per dur projectes endavant, sinó que l'autogestió en sigui la base i alimenti llavors projectes que són més independents. Llavors, el primer vídeo que es basava en l'amputada, donada la situació, el confinament, de no poder treballar, era seguir com una mena de minissèrie, poder presentar una mica els personatges. Llavors aquí em tocarà una miqueta el meu personatge, ser una miqueta més vist, a través d'un tema que és el tema del rap de la follia. En aquest moment de creació... Perdona, Berta, que estàs dient un rap? No estàvem parlant que és un espectacle del Renaixement? Doncs la follia ho pot fer tot. La follia està a tot arreu i no té línia contínua en el temps. Per tant, aquí el que fem és barrejar el ritme lliure també del Renaixement amb la lletra i la vida lliure de la follia. Per tant, és una fusió per mi, crec que artísticament molt interessant. A l'escenari hi ha un ensemble de música antiga preparat per oferir un concert
elegant de música del Renaixement. I vet aquí que després de la primera peça apareix la deessa Follia, que se'ls escolta i es queda escandalitzada per la poca gràcia que tenen i per lo avorrida que pot arribar a ser aquesta música interpretada d'aquesta manera. L'equip artístic i tècnic de Notte Giorno per Din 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 està compost per més d'una dotzena de persones, entre tècnics, compositors, directors, intèrprets... Llavors, la deessa agafa el seu poder i atura el temps. Però hi ha 6 persones que estan treballant d'una manera mancomunada, col·laborativa, que nosaltres diem la co-creació, que hi estan realment molt entregats. Es dirigeix al públic i explica la seva esbojarrada idea de transformar aquests intèrprets avorrits i treure'ls-hi tot el suc que pugui. En aquell moment treu 4 màscares de comèdia dell'arte i els hi fa transformar. Són una mica friquis del que seria el projecte i dediquen esforços per tal que tiri endavant, sí? I realment això el que fa és que a poc, fent aquesta salsa, aquest xup-xup, es vagi creant tot aquest projecte i espectacle, que sí que és veritat que d'aquesta manera és més lenta que si una persona tingués tots els poders fàctics i ho fes tot ell. Es convertiran i experimentaran situacions esbojarrades. Treballes per segons qui... Ja sigui el mercat o l'administració, no? Però en tot cas no per tu mateix i amb llibertat com a artista. Projectes que són més independents i que no depenen tant de determinats pressupòsits ideològics que has de complir quan treballes per segons qui. Que tenen a veure amb l'humanisme i amb l'època, tant que tenim ara al segle XXI com la que hi havia al Renaixement. Però realment jo penso que així junts es crea un projecte i un producte a ensenyar al món de molt més qualitat i que el sents molt més teu i que estàs molt orgullós i que pots gaudir-lo tant durant aquest procés com realment després d'haver fet el concert, com que realment som nosaltres, parlant amb els espectadors i això, doncs, veient el seu també ens ajuda a després de cada concert seguir co-creant, seguir millorant. És com si fos un fillet, no? És com si fos el nostre fillet, al final. És el nostre fillet i és una sensació molt maca, la veritat, sí. Amb aquest rerefons de crítica social, que diríem, pel moment que tenim d'utilització de les noves tecnologies en contra de la població i fent el paral·lelisme amb les noves tecnologies del segle XVI, que seria en aquest cas la impremta, els llibres. I aquest és un dels missatges del projecte. Hem volgut mantenir i penso que és molt important que ho fem així, de manera totalment independent i amb llibertat d'expressar el que realment nosaltres volem. Llibertat total. A continuació sentirem un fragment de l'ensalada La Negrina de Mateu Fletxa, en concret la peça Samsabella. És una peça que és una mena de pessebre musical, és a dir, descriu el naixement de Jesús des del punt de vista d'una persona d'origen africà. Per què ho sabem això? Perquè el text intenta imitar d'una manera satírica l'accent que tindria una persona vinguda de l'Àfrica, com tantes persones van venir a Espanya degut a l'esclavatge que eren sotmesos. De fet, Samsabella no sabem què significa. No. Sovint això passava a les ensalades, que trobem peces amb diferents idiomes, amb llatí, amb castellà, i també amb idiomes inventats, que a vegades no sabem el que signifiquen les paraules. Samsabella